Bona vesprada a tothom. President de les Corts, conselleres, consellers, diputats i de més autoritats. Voldria, des del Consorci de Bombers de València, agrair aquest reconeixement per part de Levante, en aquest cas de la seva secció d'edició ibèrica. Però també m'agradaria que aquesta felicitació, aquest reconeixement fos per a tots els ciutadans de la Comunitat Valenciana que durant aquest estiu han patit en les seues pròpies carns aquests incendis forestals. Uns incendis forestals d'una intensitat com mai havia vist en 39 anys de carrera professional, d'una magnitud increïble, i agrair-los des d'ací la seva paciència i la seva comprensió de cara als serveis d'emergència que hem estat treballant en aquests moments. Uns ciutadans que quan han tornat a les seues cases després d'haver estat confinats o evacuats s'han trobat en el seu medi natural totalment destruït. Això és molt d'agrair per part dels serveis d'emergències que hem estat participant. La nostra tasca ha sigut la de defensar tant a ells com al medi natural que s'envoltaven en aquests moments. Agrair als meus companys que tenim ací tota la seva dedicació, la capacitat d'organització i de coordinació per a poder donar i prestar el servei que aquests ciutadans es mereixien. Vull acabar en tot això fent una crida només, una crida a la prevenció, una prevenció de cara a aquests incendis forestals denominats de sexta generació, però són de la generació d'ara. Una prevenció ajustada a la realitat, com dia la primera premiada d'aquesta nit del CEAM, la investigadora Mídia. El canvi climàtic ens està duent a una situació en la que aquests episodis, desafortunadament, no seran els últims. Doncs, des d'ací, el meu reconeixement tant a l'entitat, als ciutadans i sobretot als meus companys. Honor i privilegi de treballar amb vosaltres. Moltes gràcies.